Moltes gràcies, senyora presidenta, honorable conseller, senyores i senyors diputats. De fet, un té la sensació, llegint aquesta moció, a la qual nosaltres donarem suport, llevat en un punt que ens hi abstindrem, d'un cert déjà vu, perquè si van mirant punt per punt, excepte les aportacions que ja ha fet el grup dels comuns, és literalment, gairebé, amb una excepció, literalment el que nosaltres vam sotmetre a consideració de la cambra en el debat de política general. El suport als Mossos, la condemna de l'actuació, etcètera, etcètera. Punt per punt, amb una excepció, amb una diferència que sí que hi donarem suport, que és no criminalitzem els joves. Radicalment d'acord, radicalment d'acord. Per tant, la sorpresa. Aleshores, voldria fer la intervenció, constatat això, no els llegeixo els punts per una qüestió de temps, però és que és literal, Ara podria fer un experiment, llegeixo la nostra proposta de resolució i aquesta, i m'agradaria veure qui és capaç de diferenciar qui era l'autor d'aquesta proposta. Però voldria fer la intervenció a partir d'un punt amb el que estem radicalment d'acord. És el punt 6è. Diu, rebutja la instrumentalització partidista de la policia de Catalunya i es compromet a conduir el debat sobre la seguretat al marge de les batalles partidistes, tot ballant per treballar per l'interès general. Aleshores, si tenim en compte que diu el mateix que el que dèiem una resolució presentada pel grup de Socialistes Units per Avançar, qui feia partidisme? En fèiem nosaltres aleshores quan presentàvem això i vostès hi van votar en contra? En fan ara vostès de partidisme quan presenten això, que és el mateix que vàrem votar en contra? Clar, aquesta cantarella, ja ens l'hem sentit moltes vegades, honorable conseller, és el dir, no facin partidisme, s'ha de fer política. Què passa, que quan en parlen vostès fan política i quan en parlem l'oposició fem partidisme? No estem disposats a acceptar aquesta cantarella. I aquesta moció dona peu a fer una reflexió profunda respecte a això, perquè diu exactament el mateix. Diu exactament el mateix i, de fet, l'estem substanciant i l'estem votant perquè es van equivocar. I benvinguts i els aplaudim la correcció. Es van equivocar els grups que donen suport al govern votant en contra. Aquell dia, el debat de política general, allò va tenir conseqüències, inclosa una manifestació, i ara han anat a escriure literalment el mateix. Escriure literalment el mateix amb la diferència dels joves, que els hi donem suport, i amb dues diferències més, gens menors. Gens menors, que obvien la resta de policies. I nosaltres hem fet una esmena amable, acceptable, el conjunt de policies que treballen a Catalunya. Si els fa cosa dir, també donem suport a la Guàrdia Civil i també donem suport a la Policia Nacional quan ens ajuden a contenir expressions inacceptables, intolerables en ordre públic. Els hi hem posat fàcil, però no l'han pogut acceptar. No passa res, però en qualsevol cas, potser és més expressió de partidisme això quan parlem de seguretat, que unes policies valen i les altres no. Policies a les quals, per cert, van condecorar el dia de les esquadres. Ho dic perquè, esclar, ho hauríem de veure-ho tot en conjunt, no? Per tant, aquesta és una diferència. I l'altra diferència, gens menor, i també els hem fet una esmena i tampoc l'han acceptat, i aquesta és molt seriosa, és que defensar les policies és tramitar les actes que aixequen, en els actes de violència, en les manifestacions. En aquest sentit, ja vam incorporar una esmena, i aquesta, les coses pel seu nom, ens la van acceptar vostès, que el conseller, el govern, vindrà a donar comptes de tot el que ha passat amb aquella notícia que ens va deixar bastant bocabadats, que no s'havien tramitat les actes que aixecaven els Mossos d'Esquadra en actes de manifestacions, de violències, la qual cosa és una extrema indefensió cap als policies, sinó què estan fent? Contenir els violents, aixecar les actes corresponents, i si aquestes no deriven en expedients, que després es tramiten d'acord amb la legalitat, amb tràmits d'audiència, etcètera, etcètera, però poden acabar o no judicialitzant-se, però s'han de tramitar. No tramitar això, en definitiva, és una gran indefensió pel cos de policia. En aquest sentit, nosaltres com a grup parlamentari hem demanat, i el departament així ens ho ha autoritzat, de poder consultar totes aquestes actes, perquè aquest sí que és un tema extremament preocupant. Per tant, nosaltres, per ho dir, donarem suport a aquesta moció, no per partidisme, sinó perquè pensem el que pensàvem en el debat de política general. Benvinguts els grups que donen suport al govern a pensar el mateix o gairebé el mateix amb aquestes excepcions i els esperonem a continuar donant suport a la policia en totes les seves expressions, també tramitant aquells expedients que fan i a totes les policies. I a totes les policies, també aquelles que vostès condecoren, i em sembla extraordinàriament bé, si és que s'ho mereixien, que suposo que si ho van fer és que s'ho mereixien, en el dia de les esquadres. Gràcies, senyora presidenta, senyores i senyors diputats.